El centre de baixa exigència provisional s'aixecarà al costat del recinte firal d'Eivissa i serà una construcció modular. El projecte costarà 1,5 milions d'euros i es destinaran 200.000 euros més per al personal que hi donarà servei. Acollirà 56 sense sostre que passen la quarantena al poliesportiu de Sa Blancadona, habilitat avui dia com a alberg provisional. Tindrà 7 habitacions en les quals es distribuiran un màxim de 8 persones a cada una. Es preveu que estarà enllestit abans de finals d'any. Hem presentat en els alcaldes una proposta per construir un centre de baixa exigència provisional. Insisteix en allò de provisional. En el costat de recinte firal a un terreny propietat del Consell Insular. Es denominarà centre provisional de la joveria, que tindrà capacitat per 56 usuaris i donar servei mentre no es faci el centre definitiu que està previst, com vostès saben, en Esborg. El Consell d'Alcaldes també ha decidit sol·licitar al govern central que els ajuntaments puguin utilitzar els romanents per fer front a la crisi social que vendrà després de l'actual pandèmia sanitària. Damunt la taula, com fer el repartiment entre els ajuntaments del 20% del superàvit del Consell. En total, 4 milions d'euros. També s'ha tornat a incidir en que es facin tests massius a la població.